La residència de gent gran és una de les grans necessitats que Sabadell arrossega històricament i que de moment encara no s'ha resolt. Es disposa de l'espai per construir l'equipament, però falten recursos per poder-ho dur a terme. Junts per Sabadell es reivindica com a pont entre l'Ajuntament i la Generalitat per negociar la posada en marxa de la residència. De fet, asseguren que ja s'han assegut a parlar, però que de moment no hi ha diners i que no està pressupostat. Nosaltres tenim el compromís de la Generalitat perquè abordin aquest tema a la que hi hagi recursos. El mitjà de pagament, la forma de pagament pot ser de molts sistemes, però com que a Sabadell volem una residència que sigui 100% pública, doncs això exclou diferents dels mecanismes que la Generalitat posa sobre la taula, que són uns mecanismes públic o privats, i nosaltres el que desitgem i el que el govern de Sabadell doncs vol, i en aquest cas té el suport de Junts, és que la residència sigui 100% pública, i això complica molt aquesta situació. El que sí que està en marxa és el procés de transformació de l'eix Gran Via-Ripoll. Aquest 2022 es durà a terme entre 8 i 10 obres diferents que modificaran l'entorn com el coneixíem fins ara. El gran repte, però, són els problemes de mobilitat a la Gran Via i la congestió de trànsit que pateix aquesta carretera que connecta amb Castellar del Vallès. Sobre la taula hi ha la construcció de la Ronda Nord per resoldre la connexió entre Castellar i la C58 sense passar pel mig de Sabadell. Els juntaires creuen que aquesta ha de ser la solució i que el govern espanyol ha de portar els recursos necessaris per fer-la, però no volen el model que ve des de Madrid en forma de quart cinturó. La Ronda Nord l'ha de pagar el Ministeri, però tal com el Ministeri està dibuixant la Ronda Nord, no és el nostre model. I com que no és el model de ronda que vol ni la Generalitat ni vol Sabadell, haurem de fer negociacions a tres bandes juntament amb la Generalitat. Els diners vagin de Madrid a Sabadell, de Madrid a la Generalitat, i la Generalitat apliqui aquests recursos que li vindran de Madrid en el model de ronda que vol implantar aquí al territori. A l'agenda de Junts també hi ha projectes que afecten el teixit socioeconòmic de la ciutat, com el canvi de model de gestió de Fira Sabadell o l'Escola de Negocis de l'Art Tèxtil. Pel que fa a la fira, ja s'està organitzant un nou contracte que permetrà establir un nou model de gestió a través d'un consorci públic o privat entre l'Ajuntament de Sabadell i la Cambra de Comerç. L'objectiu és que comenci a funcionar aquest mateix 2022. L'Escola de Negocis de l'Art Tèxtil, en canvi, encara està en procés de negociació, tot i que Lluís Matas ha avançat que es tracta d'una escola d'àmbit nacional la que estaria interessada en obrir una seu a la ciutat. En clau electoral, Matas també ha confirmat que es presentarà a les primàries del partit per encapçalar la llista de Junts per Sabadell. El Consell Nacional de Junts per Catalunya se celebrarà aquest mateix dissabte i serà aquí on es decidirà quin ha de ser el calendari per celebrar les primàries a tot el territori.